Jo crec que, que la situació de la secció està prou bé, però, però la situació de, de la ciència en Espanya està passant per un temps en el què la, diguem, la subvenció no és massa gran i llavors hem de tractar d'optimitzar el que tenim. Jo crec que l'acadèmia pot ajudar, pot ajudar coordinant-se en les societats de matemàtiques, que n'hi ha diverses i molt actives, i després eh, també jo, com a repte, eh, pense, a banda d'això, pues, que tinguem eh, també la possibilitat de, de tindre bones activitats científiques i de potenciar encara més les publicacions perquè l'Acadèmia té la revista de matemàtiques de l'Acadèmia ara en aquest moment és prou exitosa, s'està publicant coses molt interessants i a més està en Q1 en, la, en el primer quartil de, la, de matemàtiques en el JCR, crec que està molt bé. Tot això n'hi ha que potenciar-ho, n'hi ha que mantindre-ho, n'hi ha que atraure gent interessant que vulgui participar en nosaltres. Aquesta és més o més la idea. Jo crec que les matemàtiques ara, un en Espanya, són una carrera molt atractiva. perquè és una carrera molt atractiva? Perquè, perquè cada vegada fan falta, en molts àmbits de, de la vida normal, matemàtiques que tinguen una formació i que siguin adaptables per al tractament de big data, per a bancs, per a l'administració i, a més, perquè s'han creat eh, carreres de, de doble grau que, a, que atrauen a estudiants mo, molt bons que volen estudiar física i matemàtiques o informàtica i matemàtiques o una enginyeria i matemàtiques i, i jo, jo crec que la situació en, en, per ixa banda està prou bé. Crec que la, la dificultat major és el de sempre. Tenim molts problemes per a tindre places per a la gent jove. Però el, això anem a anar arreglant-ho és un problema i per a mantindre-los, perquè es formem i després han d'anar-se'n fora. Jo personalment crec que això és un repte molt, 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 molt greu, molt important. Crec que l'acadèmia, la influència de l'acadèmia només és a nivell d'informes, però, però clar que que està preocupat. N'hi ha la part de divulgació que crec que influeix també en el professorat que, que després dona classe, però el problema és trencar com siga l'aport la dels alumnes a les matemàtiques, per què? Sobretot per el que ha dit abans, perquè les matemàtiques eh, en aquest moment és una carrera molt atractiva i amb moltes eixides. I aleshores, clar, què, què passa? Que en qualsevol cas n'hi ha que tindre una bona formació en matemàtiques i una part de la bona formació i de l'atracció de, dels alumnes ha de ser, eixa formació ha de ser quan som més, més xicotets. L'acadèmia té, que es va eh, es començar fa molts anys, el programa d'Estalmat, que és un programa d'atracció del, del, del talent pre, precoç de, i, i això es va fundar en l'acadèmia, ara està en mans, en cada autonomia, està en mans d'uns altres companys. Jo crec que això és un programa també molt interessant i, i, que, i que ajuda molt en aquest sentit.